Bones! Anem a aprendre com programar en un espai de treball amb Linux, Apache, MySQL i PHP en el núvol, més conegut amb l'acrònim LAMP. En aquest cas, utilitzarem el servei gratuït que ens ofereix la pàgina codebuy.com, és a dir, fins a 3 GB de RAM, un equip de 3 desenvolupadors en l'equip de treball i l'entorn de treball de navegador Eclipse Che. Però abans d'entrar, anem a veure com funciona. Codebuy ens servirà per desenvolupar codi amb un IDE, Integrated Development Environment, és a dir, un entorn integrat de desenvolupament mitjançant el navegador. El nom de l'IDE és Eclipse Che, de codi obert, i funciona com un servidor. Un cop tinguem l'IDE obert en el navegador, al browser, tindrem carregat el gestor de l'espai de treball, el Workspace Master, i la interfície de programació d'aplicacions, l'Application Programming Interface, API. Mitjançant l'API utilitzarem un espai de treball, el Workspace, que consisteix en una màquina virtual configurada amb un conjunt de funcions, els plugins, els projectes que estem desenvolupant, consoles per executar comandes i un sistema que ens permet accedir a la màquina remotament a través de la xarxa utilitzant un protocol, i el programa informàtic SSH, Secure Shell. Anem a connectar-nos a la web de codebuy.com per poder accedir a l'IDE Eclipse Che. Ens autentifiquem utilitzant una compte de Google. Ara creem un espai de treball per defecte. Observem a la cantonada superior esquerra un botó groc que ens informa d'un panell amagat. Cliquem i observem que estem a un espai de treball que està actiu, amb color verd. El podem parar i iniciar de nou. Comprovem que ens surt un missatge que ens diu que el contingut emmagatzemat és ephemeral, és a dir, que quan es tanca desapareix. Anem a modificar el nom de l'espai de treball i que l'emmagatzemament dels fitxers siguin persistents.
Ara anem a escollir l'entorn de l'espai de treball on volem programar, és a dir, la pila, l'stack. Ens interessa treballar amb PHP, Apache i MySQL. El cerquem i l'obrim. Copiem el codi de configuració i l'enganxem a l'espai de treball que hem creat. Comprovem que tenim un projecte, on els codis els agafarem del GitHub. El PHP versió 7.1, el MySQL, en aquest cas la versió 5.7, i el servidor web Apache. Anem a la configuració de l'espai de treball i l'enganxem. Vigilant que no dupliquem el nom i la versió. Actualitzem i ja ho tindrem tot instal·lat. Ara anem a comprovar-ho. Un cop obert, el primer que farem serà veure el projecte que hem carregat en el codi anterior. Ara obrirem un altre projecte i també agafarem el codi del GitHub. Executem el servidor web Apache observem els missatges que surten per la consola que s'ha obert.
Un cop ja tenim el servidor web Apache funcionant, anem a executar el servidor de la base de dades, obrim una consola o terminal i executem la comanda mysql-u root. Un cop dins, executem show databases per visualitzar totes les bases de dades que hi ha. Anem a comprovar la connexió a la base de dades utilitzant PHP. Tenim la funció MySQL Connect, on definim la màquina, l'usuari i la paraula de pas. Si hi ha un error, tindrem el missatge Connect Failed. Si funciona, tindrem un missatge d'OK. Tanquem la connexió, obrim de nou i tanquem. Comprovem el fitxer i perfecte, ja ho tenim. Ho comprovem fora de l'editor i també perfecte. Recordeu que si esteu un temps inactius, l'espai de treball es pararà i això voldrà dir que haureu d'iniciar un altre cop. Fins aquí com programar en un espai de treball en el núvol amb Linux, Apache, MySQL i PHP, conegut amb l'acrònim LAMP. Una salutació i fins aviat.